El 90% dels pacients que moren a causa del càncer és a causa de les metàstasis. Aquest és un problema gravíssim i urgent pel qual no tenim solució, i per aquest motiu hem llançat el repte Metàstasis, a través del qual estem impulsant diverses línies d'investigació per identificar noves teràpies que siguin capaces de solucionar aquest problema. Vull agrair la Fundació Banc Sabadell que s'hagi sumat al repte Metàstasis i la seva aposta per recolzar la recerca biomèdica contra el càncer. Estic convençut que qualsevol inversió que es faci en aquest centre ha de repercutir en una millora substancial, no solament del coneixement científic, sinó també de la pràctica clínica, i esperar que l'IRB continuï aquesta excel·lent feina que fa des de fa molts anys.